Els materials que s'empraven a l'antiga Grècia eren bàsicament la llana i el lli. El pèplum no era res més que un quadrat de la tela de llana una mica més gran que la mida de la persona, que es col·locava de manera que es quedés obert per un costat. També tenim el quitó, que aquesta era una peça de lli. Anava cosida per dos costats i tenia mànigues que arribaven fins al colze. El calçat més freqüent eren les sandàlies, però també hi havia botes de cuir que arribaven fins a la mitja cama. També podem trobar el coturn, una mena de bota de sola gruixuda que usaven entre altres els actors de tragèdia. Per altra banda, també tenim el petassos, un barret de palla o de feltre, pla i amb unes ales molt amples per protegir-se tant del sol com de la pluja. Especialment a l'hivern, els homes i les dones es posaven sobre la túnica urimakion, un rectangle de llana en forma de capa que cobria tot el cos. Uns altres tipus de túnica són l'axòmide, que era la roba de feina dels artesans i els esclaus, o la clàmide, una mena de capa curta originària de Tessàlia que s'agafava sobre l'espatlla dreta amb una filiball. Les dones gregues duien pentinats força variats, sovint ben complicats. I els homes portaven els cabells llargs, amb la barba retallada i el bigot afaitat, però en l'època clàssica això depenia més aviat de l'estatus social i de les modes. Per la feina, els homes usaven el pilos, una mena de gorra de cuir de forma cònica. Les joies, a l'època clàssica, eren mal vist que els homes es fessin ostentació. Només duien algun anell que utilitzaven com a segell. Les dones, en canvi, empraven tota mena de complements. A més dels collarets i les diademes d'or i de plata, hi havia un tipus de braçalet molt usual que es posaven als turmells i que es tancava en forma de serp.